tema d'escola. Tenia una gran llista de dibuixos amb el tieta Nerea Cavaller, una companya de la classe de 5è, amb els seus companys de grup. És el senyor Pablo Fumatero de Rollo. I ens podeu dir els vostres noms, sisplau? Toni. Jo, Pedro. Jo, Francesc. Han vingut a l'escola a fer una demostració musical. Tot seguit els farem una entrevista per saber més coses sobre ells. Hola, bona tarda, estic Francesc. I jo sóc la Nina i som els encarregats de fer l'entrevista. Us donem les gràcies per la vostra presència i estem molt il·lusionats per tot el que ens pugueu explicar i ensenyar sobre els vostres campus. Si us sembla bé, començarem amb les preguntes. Buenas tardes, yo soy Carlos Madero. I bueno, en nombre del grup, que estem molt agraïts per vindre al vostre col·legi. I bueno, vos explicarem una mica del nostre instrument, vos farem una petita exhibició. I també dir-vos que el grup sencer avui no ha pogut vindre perquè bueno, un dels nostres components està malalt i l'altre pues, està treballant. Que ne som sis, sereu per què ho són. I és un projecte que s'està muntant des de fa un mes i mig. I bueno, ja han vingut així una mica entremig, per el senyor Marc. I per menjar mare, i bueno, i intentarem fer el millor possible, que vosaltres estigueu ben natos i bueno, us explicarem una mica el que vosaltres demanem això. Ens han explicat que de petit t'agradava tocar i fer soroll. És cert que utilitzava les geodes de benzina? Quant anys tenies aproximadament? Pues tenia 7 anys. 7, 6, 7 anys. I anàvem pues, en geodes de gasolina. Bueno, no sé si eren de gasolina o eren d'oli, perquè portaven el rom d'oli cada dia i eren blanques, que es penjaven unes garrafetes, per exemple, de 3 litres o així, i em lligava un cordell i dos palos i anava a pescar més. I hi havia gent que estava, perquè abans, ara hi ha la part de remolins, bueno, abans s'estirava molt la gent que estigués a la fresca, per les tardes, i es compraven gelats, i això, i bueno, els postos que passaven, anaven jo i un altre, i mos donaven pessetes i duros per comprar els polos, perquè fèiem un desfile i això, pescar res, i anàvem, doncs, pues, molt il·lusionats, i mira, a partir d'aquí, doncs, pues, se van creant amb el carrer de percussionista. Vas anar a classes de música o vas aprendre pel teu compte? Vaig aprendre molt pel meu compte. Vull dir, he sigut bastant tot xolet. Després, doncs, bueno, he tingut que anar als quarts de puestos i he agafat una miqueta d'aquí, una miqueta d'allí, i a partir d'aquí, doncs, bueno, s'han fet moltes coses perquè he anat buscant cosetes. I per què t'agrada tocar el tambor? Pues, és que vaig néixer tocant, no tan molt, perquè de família músics no en tinc cas. Vull dir, un tio meu era cantant i jo, però després així que toqui el percussió, vull dir, suposo que serà néixer com un jugador de futbol que néixer, jo trobo que sí. Has participat en algun concurs o campionat? D'algun. En bandes, campionats provincials, campionats de Catalunya i després com a solista de percussió. Què en pensa la teva família? Què et diu? Pues bueno, està molt contenta bueno, per els triomfs que he portat a casa i per la gent que m'envolta, pues, a veure, està molt contenta. Tocar el tambor és el teu ofici i et dediques professionalment o és un hobby? No em dedico professionalment, soc paleta, vull dir treballar en construcció i ho dic com un hobby, però a part dono classes de percussió, pues, estic a Tivenys, al Dover, el grup que estem muntant, Setmanes Santes, bueno, estic bastant infiltrat per un munt de puestos. Continuem l'entrevista amb tot el grup. Si vulgui, pot respondre les nostres preguntes. És evident que sou un grup musical. Ens podeu dir quin és el vostre nom i per què? Bueno, el nostre nom és Percussol i se va crear aquest nom a partir d'una sèrie de noms que es van proposar damunt de la taula i entre tot el grup doncs, vam decidir que el més adequat i el més bonic perquè fos el nostre nom va ser este, va ser el que va guanyar la votació i a partir d'aquí mos pues, van dir que som. Quant de temps fa que toqueu junts? Jo crec 7 setmanes, potser 7, 10 ensaios, més o menys. Sí, però, sí 7, 8 ensaios, en temps un mes i algo, no arriba un mes i mig. El que passa és que en anys, porta molts anys tocant junts, perquè hem estat a diversos grups i això, i ara doncs, ens hem anat formant un grup d'un lloc, doncs ens hem anat i hem anat creant una altra cosa, un altre estil de música que volíem fer en realitat. És com un solista d'un cantant que deixi a l'orquestra perquè se'n vol anar de solista i es munta per la seva banda, doncs nosaltres hem intentat, doncs, hem fet sempre llenamentes a aquesta vida, vull dir,
fas això, doncs, bueno, està lluny i prou, fas allò, i sempre busques, ara més. On toqueu normalment? I quin és el lloc més important de tot plegat? Jo vaig a la Pessima Santa, a les carrers, a les festes, i el més important són les exaltacions. Córdoba, Alcoriça, coses, com us hem anat ja. I on assageu? Tenim un local a Remolins, i allí pues, ens trobem dos, tres vegades a la setmana i fem un seguit de dos a tres, depèn, segons, de dos, tres hores cada dia que ens trobem. Per a quin punt us agrada més tocar? Bé, toquem per a tots els públics, però bàsicament ens agradaria més per als joves i això, per més festa. Què en penseu de la relació entre els infants i la música? Jo trobo que la música és igual com els xiquets, com sou una vida, i anem creixent i la música pues, també va creixent. Les dues coses són una vida, vull dir, jo tinc dos xiquetes i l'il·lusió que tinc jo per elles, i quan m'he tingut el tambor és la mateixa il·lusió que tinc. Vull dir, són dues coses molt diferents, però tens felicitat quan estàs fent una cosa que realitat t'agrada. Ensenyeu els xiquets i xiquetes a tocar? En aquest cas, Paco sí que sí, sí que dona classes particulars a xiquets i xiquetes, però en el cas de Pedro, Francesc i jo, de moment no se'ns ha donat el cas de que tinguéssim el privilegi de poder donar classes a xiquets i xiquetes. Ens podeu ensenyar un tambor i dir-me dos pas? Sí. Pues que ensenyes tu, no ensenyes tu. Pues el mateix. Un tambor, una caixa, és una caixa de batalla que es diu. Està fundamentada, això no ho oblidem, és el deslopatge, els aros, els tornillos, les barres, per a penjar el tambor, després les cordes de baix, el sonido per a ficar, perquè pots apujar més la caixa, la pots apujar, depèn del sonido que tingues, vull dir, és molt diferent. Allà comentes tot el que són cordes que es fiquen, perquè normalment, si fixen els tambors, allà abans són, no pot tenir això. Vull dir, són escrits, amb nou se pot ficar un tombet, se pot ficar un plat, com va dir. És depèn de la modalitat de música que vulguis buscar. Normalment a Setmanes Santes, Correfocs, un cos així, si pues, fixen els tambors ja no són així tampoc, són molt més senzills, si us heu fixat alguna vegada, potser, de que hagis així, això potser, si no les porten d'altres, potser n'han vist. Entens, són diferents els instruments que hi ha. Allà quan te secret no en té cap. Vull dir, parche, el que són els aros per apretar, quan desmuntes tant el parche, el de baix, vull dir, no té cap estil. És que aquí, veu? Si tu vols que us l'ensenyi, la caixa normal i corrent, un parche baix, les cordes... És fàcil. Vale? A la Paco ens pots dir quin preu té? Amb aquesta caixa val una miqueta. O sobre 1.000 i pico d'euros, sobre 1.500 o així, per part, perquè la fem més, està pintada i canviat, i a part porta més, si tu més portes damunt, més valor, tot que portes. I per a tots, el trencant-vos de tambors? Bé, tampoc no, però patxes i baquetes, bastant. En representació de tota l'escola, donem les gràcies per la vostra participació. I hauríem d'anar passant per a veure la demostració que ens ha d'estar preparada. Tenim a tot l'alumnat que serà fins a sempre escoltar-vos. Molt bé, nosaltres també estem molt agraïts de venir aquí a tocar. I bueno, esperem que us agradi a tots. I no res, que gràcies per haver-nos invitat aquí. A tota l'escola, al professorat, als alumnes i bueno, no hi ha més paraules. Intentarem fer-ho bé i a veure si us agrada. El que sí, que si de cara a l'any que ve ens tornem a pensar, llavors farem alguna cosa, ho plenaré una miqueta més. Ens dona moltes gràcies.